Caram, bon dia. No veia jo la sala, per tant estic impressionat per la quantitat de persones que avui esteu aquí doncs, amb aquesta jornada que té un títol interessant que diu Arrels i arribades. O sigui, no hi ha fugida. O sigui, és arrels i arribades, que vol dir que és una manera d'integrar-se i de romandre en el país en el qual els nouvinguts doncs, han arribat. No? Gràcies a l'Antoni Gelon, que és el gran impulsor de tot plegat, diguem-ho. Amb el Felip Massot, que ha estat esmentat, vam ser companys de col·legi, ho tinc, amb el mestre Capell, doncs Ramon de Maldà. I bé, jo diré unes coses introductòries sobre el tema de la immigració, no? I doncs la primera dada és que Catalunya supera ja el 1.000.000 d'habitants nascuts a l'estranger. Avui, que és entre un 17 i un 18% de la població, no? La xifra no és només un percentatge, no? Sinó que són històries de centenars de milers de persones que conviuen i que han arribat de moltes maneres, en circumstàncies molt diverses, empentats per la pobresa, la persecució, la misèria, les necessitats o simplement l'ambició de trobar horitzons més dignes per poder viure. Fixeu-vos que ningú emigra a Rússia, ni a Xina, ni a Mongòlia. La gent emigra en els països on es crea riquesa, on hi ha un millor benestar, on hi ha un progrés assegurat, que són els Estats Units i Europa, bàsicament. Quan parlo d'aquest tema sempre recorro a un autor que a vostès els és familiar, igual que a mi, i que va condicionar molta part del pensament de la segona part del segle XX, que és el Jaume Vicenç Vives, que té un llibre que els que no l'hagin llegit encara, cosa que crec que no serà el cas de molts, els convido que llegeixin, que és Notícia de Catalunya, escrit als anys 60, entre 50 i 60, no? I que ens explica que, i cito, som fruit de diversos llevats i, per tant, una bona llesca del país pertany a una biologia i a una cultura de mestissatge. No remuntant-nos més enllà de l'època carolíngia, sabem que el rovell de l'ou de la nostra pagesia el formaren els, ho dic en llatí perquè està escrit en llatí, homines undecumque venientes, els homes que venien de qualsevol part. De l'època comtal, primerenca, se'ns diu que Vic fou poblat ex diversis locis et gentibus nomines colligentes, reunint homes de diverses procedències i races. I des d'aleshores el moviment d'immigracions mai no ha cessat. O sigui, aquest és un país d'immigrants. I si cadascú mira d'on venen els seus cognoms, trobarà molt probablement que venen de llocs inesperats. Jo acostumava a dir, quan vivia als Estats Units, i la gent s'interessava per un nom tan poc comú com Foix, jo els deia, miri, jo soc descendent de la casa de Foix, però de la rama bastarda. I llavors a la gent els interessava molt perquè els americans s'ho creuen tot, en aquest sentit, perquè no tenen del segle XIII, no? Llavors els Foix venien aquí perquè a la revolta dels albigenses i dels càtars tots van ser expulsats del sud de França, de la zona del que avui és la Foix i l'Ariège, avui amb els Pirineus orientals, o com es digui, no? I aleshores era un gentilici que estan a Montblanc, estan a Balaguer, estan a la Conca de Barberà i era els Foix, però no venim de la casa de Foix, ni vam fundar Andorra com els comtes de Foix, no?
Bé, el país ha crescut, aquest país ha crescut i ha crescut molt. No tant per la demografia interna, sinó per l'arribada de gent d'altres cultures, procedències i ètnies. I això és el que hi ha. I això és el que hem de gestionar. I suposo que avui es donarà força llum sobre quin és el fenomen i com es pot superar o com es pot fer per integrar totes aquestes persones que han arribat. Els carrers de l'Hospitalet, de Santa Coloma, de Salt, respiren multiculturalitat. Els de Tàrrega també. Tàrrega és la segona ciutat de les Terres de Ponent. Ja sabeu que a mi hem de trobar una manera de dir d'on som. Això de Ponent pot ser des de Candasnos fins a, jo què sé, però jo crec que aquest no és el tema de la sessió d'avui, no? Respira multiculturalitat, però també contradiccions. Les botigues de queviures pakistaneses o dominicanes conviuen amb aparadors tancats, símbol d'un mercat de lloguer que no perdona. L'habitatge és el primer mur invisible. On són la gent? La gent de Tàrrega, jo m'hi fixo quan passo per la ronda de dalt de Tàrrega, que és la que dona la volta per arribar a la carretera de Verdú, em fixo en una cosa que és determinant. Les matrícules dels cotxes. Totes són la D, la E, la C, que vol dir que són gent que han arribat aquí i han començat l'ascensor social. No hi ha matrícules d'enes als carrers. Per què? Doncs perquè allà hi ha la gent que ha arribat i el que li importa és tenir un cotxe. L'altre dia em feia un comentari un cosí meu que té un marroquí treballant des de fa temps i em deia amb orgull que passava per allà davant i portava de segona mà, però portava un cotxe d'alta gamma de segona mà i em va dir, i treballa per ell, diu, mira, això és l'èxit. O sigui, que la gent que vingui aquí es pugui guanyar la vida i pugui agafar el que molts de nosaltres vam gaudir, que és l'ascensor social. Una de les coses que jo crec que s'han de procurar és que la gent que arribi pugi a l'ascensor i tingui capacitat de poder compartir moltes de les coses que els que tenim aquí ja tenim, no? La immigració ja no és només un fenomen que passa, és un dels fils que teixeixen el país. I com a tot teixit, les costures cal cuidar-les abans que no tensar-les. Perquè al final el repte no és si arriba gent, sinó com es construeix un nosaltres on tothom hi trobi lloc. El nosaltres som tots. I això, com ha dit la presentadora, doncs és complexa, és d'una gran complexitat, no? Amb la idea de que cap país ni cap civilització té fotos fixes. Es canvia. La Tàrrega, la Barcelona, la Lleida o la Girona d'avui no és la mateixa de fa 20 anys, ni de fa 50 anys, ni la mateixa del segle XIX, ni les guerres carlines. No? Es canvia. La humanitat és itinerant. No hi ha, i avui dia encara menys, no hi ha llocs fixes per ningú, perquè tots estem caminant, canviant amb aquesta realitat cada cop més complexa. I això és així des d'Abraham. D'Abraham fins avui, l'ésser humà és un ens que camina, que es mou, que busca noves perspectives. I, per anar molt ràpid i acabar, com s'accepta aquesta nova realitat? Primer amb realisme. No podem crear una situació en la qual no respongui a el que està passant a la realitat. No? Segon, amb intel·ligència. Tercer, amb saviesa integradora. Quart, construint ponts per arribar als altres i no aixecar murs que ens separin. Jo crec que tot això són elements que suposo que sortiran al llarg del dia d'avui. Un dels elements integradors jo crec que pot ser la llengua. No per lleis,
per moltes lleis que fem, sinó ni per imposicions, sinó com a referent d'acollida, de comprensió, d'ajut, de prestigi cultural i social. A vegades pensem que fent una llei a favor o en contra del que sigui s'arreglen les coses. No necessàriament sempre, no? L'ascensor social doncs, l'hem viscut el segle passat, el segle XX, amb una gran integració. Si a mi m'haguessin dit doncs, que els 12 primers cognoms de Catalunya no n'hi ha cap originàriament català i la majoria acaben amb Z, o Pérez, o Fernández, o González, però amb una integració, amb un grau d'integració molt elevat. Molta gent que es diu González, Fernández, Pérez, doncs són gent catalana que parla i que viu i que se sent d'aquí, malgrat que tingui una procedència i unes arrels més llunyanes. Segon, per últim, veure persones que s'obren camí dintre dels paràmetres de costums, maneres de treballar i de viure pròpies del país és una de les aspiracions que jo crec que tots podem tenir, no? Com fem que tothom se senti a gust a casa nostra, no? I allí on hi ha solucions, doncs no crear problemes. La conversa pública és cada cop menys silenciosa. L'augment de discursos polaritzats ha tensat l'equilibri entre l'acollida i la por. Hi ha qui parla de convivència, interculturalitat i necessitat demogràfica i qui focalitza frustracions en la seguretat o la competència dels recursos. Entre aquest pols, la majoria transita una realitat més complexa, la de conviure, compartir i negociar un futur comú que no sempre és senzill, però que és inevitablement compartit. I això és possible. Això és possible perquè, si no, l'alternativa seria massa pessimista, no? Jo crec que hi ha un mur administratiu que s'ha de superar. El govern de Catalunya veig que ara presentarà unes propostes, 40 i pico de propostes, per alleugerir tota la càrrega burocràtica que hi ha en el nostre país, que jo crec que és excessiva al nostre país i a tot arreu, no? I això jo crec que ens fa reflexionar amb aquesta idea. Pensem, per exemple, si aquest 17/18% de persones arribades aquí, la majoria del segle XXI, si d'aquí al Nadal o d'aquí a Pasqua marxessin, el país s'enfonsaria. Cauria l'agricultura, els serveis. Jo l'altre dia, anant al Teatre Romea, vaig anar caminant pel Raval, doncs, clar, qui fa la feina, de catalans no n'hi ha cap. Llavors, el que jo crec que s'ha de procurar és que aquesta gent se senti d'aquí, no? No cal dir, doncs, les escoles. Els nous accents transformen la banda sonora de la infància i la immersió lingüística és alhora punt de trobada i repte, eina d'integració per a uns, debat polític per als altres. I ara veurem, quan hi hagi eleccions aquí, que el tema de la immigració serà un dels temes que sortiran d'una manera, jo crec que massa descarnada i massa partidista, però sortiran, no? Per tant, Catalunya no és un punt de pas, és una destinació on s'arrela, i aquí hi ha el títol aquest, arrels i arribada, o sigui, de permanència. És un dels fils que teixeixen el país i, com a tot teixit, les costures cal cuidar-les abans de no tensar-les. Perquè al final, la foto fixa que hi hagi l'any 2050, per aquells que hi siguin, veuran que serà un teixit català. I això ho hem de fer els que estem aquí. No, repeteixo, no aixecar murs, sinó construir ponts amb els que venen, perquè no hi ha alternativa. Si seria més possible, avui dia, lo normal, per exemple, i amb això acabo, doncs jo conec molts amics que tenen 2, 3, 4 fills, els que siguin, i no és que es casin a la comarca els fills,
ni a Lleida. Jo tinc un conegut que és d'Igualada, doncs que un fill està a Rio de Janeiro, l'altra filla està a Múnich i l'altre fill està a Lió. I ells es dediquen, passen la vida anant de Rio de Janeiro, Múnich i Lió, que és el que, com a avis que són, aquesta és una realitat que no podem defugir perquè és el que realment és la fotografia social que tenim en aquests moments. Per tant, perdoneu que m'hagi extès, però jo penso que aquest debat d'avui és un debat no només interessant, sinó que és absolutament necessari. Gràcies. Gràcies, Lluís Foix.